Amics i amigues, deixeu-me que risc de poder semblar una mica maleducat. Comenci agraint ben fort els milers de persones que tenim aquí darrere. Mai més ben dit. Sempre ho hem explicat. Hi ha algú que encara no ho vol creure. Tenim milers de persones a darrere. I avui aquí ho estem veient. Moltes gràcies a tots i a totes. Hem omplert Maria Cristina una vegada més. Doncs bé, estimats amics i amigues, avui som aquí per fer una cosa ben senzilla, però al mateix temps ben legítima. Reafirmar-nos. Reafirmar-nos en el nostre compromís amb la democràcia. Ens ho va dir Estellés, perquè hi haurà un dia que no podrem més. I llavors ho podrem tot. Doncs bé, aquest dia, amics i amigues, serà el proper 1 d'octubre del 2017. Tenim data, tenim pregunta, hem fet irreversible el referèndum i això ja no hi ha qui ho aturi. Deixeu-nos donar-vos les gràcies de tot cor. Això no és mèrit de ningú en particular, això és la força de tot poble en moviment. Gràcies de tot cor. Gràcies per les complicitats, pels somriures, per les ganes de vindre, per quan ens veiem pel carrer i ens feu senyals, ens dieu que no defallim. Com voleu que defallim? No podem defallir perquè nosaltres sou vosaltres. Estem junts amb tot això. No patiu, no tingueu por, no defallirem, que no ho veiem, que no podem defallir. Anirem una mica per feina, perquè amb aquesta calor al final ja acabarem una mica fregits. Família, agafem la directa. Celebrem la decisió del govern, que d'una vegada per totes se'ns convoca a les urnes. Un referèndum que ens interpel·la a tots i a totes, a tots els demòcrates. No ens cansarem de dir-ho. Nosaltres som els demòcrates. Nosaltres actuem amb legítima defensa. Nosaltres som els del sí. Som els no, som el poble de Catalunya que ens va ensenyar un candel. Tots i totes un sol poble, i amb això no ens veurà ningú d'aquí. Tots i totes un sol poble. Avui veiem com les seves lleis no ens permeten millorar la qualitat de vida dels nostres conciutadans. La independència, la república, el referèndum, els federalistes, els unionistes, tothom lluita per un futur millor i més digne pels seus fills. Que ens deixin lluitar els demòcrates per un futur més digne per Catalunya. És això el que volem fer, que ningú s'equivoqui. És ara i aquí, és inajornable. Volem votar i votarem. El no a tot d'en Rajoy i tots els partits polítics majoritaris de l'estat espanyol. Unes sentències polítiques del Tribunal Constitucional que no ens enganyem. No ataquen banderes, no ataquen himnes, ataquen les lleis que el Parlament de Catalunya aprova per solucionar els problemes de la ciutadania. La llei de la pobresa energètica, l'impost a la banca, les begudes ensucrades, tot això ho fem per defensar els més desafavorits. I el Tribunal Constitucional tomba lleis que van en detriment de la qualitat de vida dels catalans i les catalanes. Ens ho deia Lorca. Hay cosas
en Cataluña la ciudadanía es inaceptable. Los ciudadanos de Cataluña tenemos el derecho de ser tratados como personas libres. No somos personas ignorantes ni tampoco ciudadanos de segunda. Prou campanyes de la por, prou mentides. No sortirem de la Unió Europea. Podrem pagar les pensions. Som un país madur capaç d'assumir les seves regnes i el seu propi futur. No oblidem, aquest país ha demostrat que és imparable quan anem junts. Tenim una llista immensa d'èxits col·lectius. Parlem una llengua que després de 300 anys d'estat francès i espanyol que l'han volgut prohibir, avui nosaltres parlem aquesta llengua als pobles i ciutats de Catalunya. No ens enganyem, el català l'ha salvat el poble de Catalunya. No ens l'han salvat els de fora, han sigut els catalans, vinguts de fora, vinguts d'arrel i els que ja estaven aquí. Aquests han salvat el català. Qui us penseu que ha salvat el model d'escola catalana? Per què tenim TV3? Per què tenim Mossos d'Esquadra? Per què tenim autogovern? Qui es va partir la cara perquè el president Tarradellas tornés de l'exili republicà? El poble de Catalunya, els catalans i les catalanes. Ningú no ens ha regalat res. Amics, des d'Òmnium, des de les entitats sobiranistes, assumim la màxima responsabilitat del moment històric, la responsabilitat que ens pertoca com a societat civil. A Catalunya, mai més hi haurà eleccions autonòmiques. Un altre missatge, però a l'estat espanyol. No teniu, suficientes cárceles para poner a todo el pueblo de Cataluña en vuestras cárceles. No teniu por, estem empaltats de tota la força i de tota la dignitat, dels que hi sou, dels que vindran i dels que ja no hi són. Demà serem davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, perquè no ens deixarem ningú pel camí en defensa de la democràcia. Que quedi ben clar, ens han dit que no generem frustració, ens han dit que no ens en sortirem. Doncs bé, amics i amigues, per tot el que hem estat explicant, en aquest país on mai ens han regalat res, hem lluitat contra adversitats gegants, hem sigut capaços d'aixecar-nos de les cendres i la derrota dels anys 40 del segle passat. Doncs bé, aquí i avui, que mai ningú més us digui què heu de pensar ni què heu de votar. I recordeu-ho, davant de les seves pors i les seves amenaces, democràcia, davant de les imputacions i les sentències injustes, democràcia, davant les ànsies de llibertat de tot un poble, que no us enganyi. Democràcia, democràcia i més democràcia. Tinguem clar, aquesta serà a partir d'ara la nostra bandera, la bandera de la democràcia, de la llibertat. Ara ja només tot depèn de tots nosaltres. Així doncs, amics i amigues, esperança, coratge i molta força pels temps que vindran. Units a la diversitat per sempre més, visca Catalunya!